En l'acte anterior sí que t'hauria de constar en acte. Abans de llegir la moció de compromís, la 1313, quan el regidor Vicent Muñoz em va dir, quan vam demanar que per favor que el pleno no s'allargara, que volíem acabar pronte, bueno, que no s'allargara tant, em vas dir, entenem que acabarem per almenys les mocions, no?, de portaveu a portaveu. I jo vaig dir que sí, que les mocions que sí. I això, si està gravat a més favor, jo no constarà perquè no se sentirà, però sí que ho va dir davant de vosaltres. Mira, no t'està dit. És això? És això, sí. Per això que nosaltres vam agarrar aquesta paraula i la paraula que vaig donar se va. Maria José, ho dius perquè costa això, no? Sí. És que això no és ningú punt de l'acte. Això simplement és un comentari que vau estar parlant. Ixe com moltíssimes. I no és la literalitat de l'acte, no deu de costar en l'acte perquè no és part, és un comentari que feu entre dos portaveus, com podíeu fer qualsevol altre comentari, com ho van fer moltes. Ja ho he comentat moltes voltes. L'acte té que reflejar el que se va dir en la sessió, els acords. Pot anar a la literalitat concreta si el secretari, que és el que té llibertat de redacció, ho considera oportú, sempre quan algun regidor diga, ui, què costa això? Però això considere que és un punt important de matisar, de que és que donar fe, com a secretari, de que el regidor portaveu de l'equip de govern em va dir a mi això i jo li vaig contestar que sí. Jo crec que és, per nosaltres és important que conste, si dius que no, ho és. Jo entenc que és un comentari entre dos portaveus. Entenguem que quan s'acaben les mocions, sí, això és un comentari que en ningú moment va dir ningú, ni va demanar l'ús de la paraula, ni simplement se va comentar. Però ho va dir? Sí, ho va dir. Per favor, dona fer això, com a secretari. És l'únic que demano. I ja està, no tinc res més que dir. Espera un moment. N'hi ha tres portaveus. Sí. Per això ni siquiera... I falta parlar en l'acte. N'hi ha tres portaveus, n'hi ha tres, no dos, No està repetint. N'hi ha dos portaveus que estaven parlant. No, però és que l'altre portaveu també pot dir alguna cosa. Això es va dir en el seu moment quan va consultar l'alcalde a tres portaveus. Molt bé. Per al·lusions, a mi no m'importa que aparega, simplement no vaig rebre ninguna contestació. Segon punt, resolució de la... S'aprova l'acte. L'altre, realment, el que s'aprova és l'acte, els altres són... segons. Resolució de l'alcaldia. Com és habitual, passaré a llegir les resolucions que passen a aquest ple. De la 102 a la 112. Resolució 102. Aprovació dels gastos de l'obra PEPOS 395/2012, adquisició del cotxe de la policia. Resolució 103. Aprovació dels gastos de l'obra PEPOS 397, adquisició de plataforma astidora de la cementeri municipal. Resolució número 104. Sobre la contratació de professors per a l'Escola de Formació Permanent d'Adults per a l'Ajuntament de la Font de la Figuera any 2012. Curs 2012-2013. En la relació de professors seleccionats, àrea general, Maria Isabel Alcaraz Abad, en l'àrea de valencià, don Simó Colomer Tortosa, i en l'àrea d'anglès, Luisa Castelló Belda. Resolució número 105. Aprovació de pagaments per un import de 69.393,52. Resolució número 106. Segona ocupació en el carrer Molí número 32A, planta primera, de doña Juana Hurtado Jimeno. Resolució número 107. Reconeixement trienni personal laboral Isabel García Calabuig, la directora de l'Escola Infantil de Luig. Resolució número 108. Ampliació de l'horari del transformador per als dies 7, 9, 12 i 14 d'octubre del 2012.
Resolució número 109. Canvi de titularitat del bar-restaurant La Fonda. Del bar-restaurant El Riu, Contenedores del Riu. De l'anterior titular, Rafael Tormo Forcadell, al nou titular, José Moreno López. Resolució número 110. Primera ocupació de don José Manuel García Corrás en carrer nou número 31, planta segona. Resolució número 111. Sol·licitud d'aigua potable de doña Inmaculada Luente Ros en carrer Ontinyent, 2D, planta baixa per a cotxera. Resolució número 112. Acord diferit fins a 3 mesos del nomenament del funcionari en habilitació estatal de secretari interventor que s'incorporarà com a màxim en 3 mesos. Punt número 3. Modificació d'ordenances fiscals 2013. Es trata de incorporar al pressupost municipal les subvencions de la Diputació, concretament el plan de renovació de mobiliari. Estic parlant de dos encara. Estic parlant de punt número 3. 3. Modificació de finances. Sí, perdona. La primera modificació seria la modificació de l'ordenança de basura per evitar la doble imposició. Com tots ja sabem, a partir del dia 1 de gener del 2003, l'eliminació, valorització i transport de la basura va a càrrec del Consorci de Residus de l'àrea de gestió número 2. Entonces, la nostra taxa n'hi ha que baixar-la, que sí ho ha fet. ¿Qué es lo que tenemos que decir, Ana? ¿Lo que cobra el ayuntamiento o lo del consorcio? No, lo del consorci és cosa d'ells, encara. El que cobra l'Ajuntament, com serà només arreplegar-la i transportar-la A la planta. a la planta, pues entonces és menys cost i bon valor. Després el consorci ficarà una altra imposició de dur-la d'aquesta planta a l'altra. L'eliminació, el tractament que farà de la basura i el transport d'una planta a l'altra. ¿Y cuál se ha considerado la baixa? En la comissió informativa de comptes ho vam dir l'altre dia. Hasta el que van a... Però ho tinc així, Pasen el micrófono a ellos. Sí, pero como van a estar en yo y tenía la comisión de comiters, preferí que... Nosotros, así veiem els gastos, seguro que hay uns gastos de material y servicios. Si no recordo mal, era para los contenedores y todo eso, ¿no? Para accesos de contenedors. ¿Cuáles? 12.000 euros que queden de gastos de material y servicios. 12.000 euros de gasto, no, para los escutados. 12.000 euros, bueno, para la reposición, para fijar Para contenedores. la construcción de contenedores. Y también incluía la parte de fomento de contrato de construcción, lo que se le paga, 10.000 y pico euros, todo demás es lo que se va a explicar en la comisión. Y después lo que es el tema de personal, eso es la empresa esta, ¿no? Sí. Pues, bueno, nosotros això anem als tindres perquè el que nosaltres creiem és que hi hauria que cobrar menys l'alcohol, menys impostos. Entenguem que nosaltres heu fet així els números, que són els que se fan, els que nosaltres creu que hi ha que ficar, per després cobrar el poble, perquè el que feu és que els costos que tenien, doncs repercutir al poble per recuar de tot, que és el que hi ha que fer, no? Nosaltres ficaríem, intentaríem que hi hagués menys costos per cobrar menys al poble, de tal forma que al final reduirà la meitat el que s'està cobrant, perquè després quan se suma del consorci no siga una quantitat massa elevada per al que estava pagant fins ara al poble. I per això nosaltres anem als tindres de votar, bueno, no anem a votar a favor, anem als tindres. La següent modificació de l'ordenança trata del impost sobre construcciones, instalaciones y obras
per a la seva adaptació al Real Decret Llei 10/2012 del 25 de maig i la Llei 2/2012 de la Generalitat encaminades a la liberalització del comerç a l'objectiu d'incloure en el fet imponible la declaració responsable o comunicació prèvia. També se va comentar en la Comissió de Comptes i això sí que està molt subjecte al Real Decret i a la Generalitat. Esto, si no, bueno, según va a parar la Comissió de Comptes, eso es que quan a cualquier licenciado urbanística se puede una declaración responsable, ¿no? Se forma, ahora si ho entenc, de tal forma que tu quan facis una llicència d'activitat pagues per la llicència d'activitat i també pagues per la llicència d'obra, no? No. Si m'ho pots... Salgado, Perdón. ¿lo expliqué? Sí, por la part tècnica és un favor. Como a comentar, lo único que refleja esta ordenança, en principi, és l'adaptació de la llei de liberalització al comerç que va eixir l'any 2009 i que després ha eixit el Real Decret, com ho va comentar la regidora, del 2012 i l'adaptació de la Generalitat. Realment no li cobres. La llicència d'activitat té una taxa que va per una altra banda. Això el que intenta és que quan tu demanes una llicència d'activitat, si fas una declaració responsable, perquè anteriorment a aquesta nova llei podies presentar un projecte i aquest projecte és el que se cobra. Ara, una declaració responsable, qualsevol empresa que no estigui qualificada pot començar la seva activitat i l'Ajuntament el que té que fer és després enviar, si considera que n'hi ha límits i que no s'ocupa la normativa, als tècnics. Entonces, una declaració responsable de comunicació prèvia podries començar. Si no ho ficarem en el fet imponible i aquesta declaració responsable, se ens escaparia aquest tipus d'obres que se fan a raïs d'esta activitat, que el que pretén realment és incentivar i promoure l'economia, sobretot a raïs de la cultura econòmica que tinguem. Això és el que es va explicar en la comissió. Siguin això amb l'altre votant a favor. Bueno, doncs vaig a favor de la mesura. És que ningú de la mesura n'hi ha una altra cosa. Com? N'hi ha dos. Sí, però ja s'ha parlat de tots a favor. Ja s'han parlat de dos. Vaig a favor de la mesura encara. Vaig en contra? Abstencions? L'abstenció perquè s'abstenien. Sí, de tota manera estan sempre tot. Nosaltres tenim impost de construcció i transicions. Vaig a favor. Sí, sí. Vaig a favor de l'impost de construcció, instal·lacions i obres. No sé. el punt número 4. Expedient modificació de crèdit número 3. Se trata d'incorporar al pressupost municipal les subvencions de Diputació, concretament la del Plan de Renovació de Mobiliari d'Eventos Municipals, que s'adquiriren sillons monobloc blancs per un import de 1.192,74 cèntims, euros, cèntims d'euros. Y también el plan de eficiencia energética en alumbrado público, las bombillas de LED, cuyo montante total para este municipio es de 72.000 euros, de los cuales 48.000 euros van en esta modificación en subversió íntegra de Diputació i el resto, 24.000 euros, seran pel PEPOS del 2013. Per tant, l'Ajuntament no suposa ni un coste ni
té que tirar más de remanents, ja que són dos modificacions de crèdit subvencionades al 100%. Això són les peres de l'alumnat, si hi ha alguna pregunta o alguna cosa. Al contrari, donar les gràcies a la Diputació per aquesta iniciativa i per l'ajuda. O sigui que això ja ho tinguem vist. Simplement, Perdona. sí, no, simplement que el que esperem, evidentment, ja no com a grup, sinó el que hem d'esperar és que aquest tipus de plantejament siga efectiu i funcioni, que el cost de les bombilles en el moment que n'hi ha que canviar-ne unes per altres no ens porta problemes i que tal volta, encara que és un programa que ofereix la Diputació i que esperem que sigui positiu, sobretot a nivell d'estalvi energètic i d'estalvi econòmic, podria haver-se destinat perfectament per una altra línia de finançament en qualsevol altra subvenció i haver deixat el perpost perquè l'Ajuntament poguera seguir fent altres coses, però evidentment anem a votar a favor. Vots a favor? Punt número 5. Millora condicions laborals en empleats públics en aplicació de RDR 20/2012, del 13 de juliol. Bé, així el que es tracta és de plantejar de portar al plenari el que es va tractar en la reunió que vam tindre amb els sindicats i en els representants dels treballadors de l'Ajuntament pel fet que com el govern central ha marcat els màxims dels drets dels treballadors i de les treballadores públiques, evidentment no ens queda més que anar-se'n a aquesta limitació i és on anirem. Sí, votem que sí, nosaltres aprovarem. Vots a favor? La línia de la Generalitat, per tant, està clar. Si vols invitar el micro. No, que ja està, que per això. Sí, no, per això. Punt número 6. Conveni entre l'Ajuntament de la Font de la Figuera i el Consorci de Residus del Plan Zonal 10, 11 i 12, àrea de gestió 2, per l'explotació d'ecoparcs existents en el terme municipal de la Font de la Figuera. Pues res, se trata de firmar el conveni per a l'explotació de l'ecoparc prèvia a la seva sessió, tal com ja se va comentar en la Comissió de Comptes. És una obligació legal que en reiterates ocasions ens ha manifestat el Consorci a aquesta corporació perquè es duguera a cap i se trata només de donar-li curs. Sí. Ivana, la documentació està en la secretaria, m'imagino. Sí, sí. No, és que li podria quedar jo. La documentació és el conveni. No, però que està ben ella. És el conveni. Sí. Està a la secretaria i tinc una copia del conveni tots. Exacte. Jo el que podria dir, Ivana, que això ja fa molts anys que el Consorci va darrere de los ecoparques. Claro, en l'altra corporació se vota que no. O sigui, no s'ha de dir, perquè era un gast molt excessiu el que li costava a la Font de la Figuera. Estic parlant dels centres. Ara no sé. Per això he de mirar la documentació. Claro, nosaltres tenim ecoparque. Se les gestionaven nosotros y resultaba más barato. Entonces no era preciso adherirse al museo. Por eso m'agradaria veure en quines condicions entre la Font de la Figuera en el del ecoparque, m'imagino que votaríeu que sí. Bueno, pues no sé, es que claro, si esto es sí, pues se vota que sí, perquè quan se fan les coses serà així. És que sense documentació la culpa de nosaltres perquè l'obligació de nosaltres és anar a agarrar-la. Demanem la paraula per no la legalitat. No vaig a donar la paraula per una classe
Carme, és important. Si no, l'alcalde... Claro, sí, dime. No, el que comentes de la documentació, Carme, i per aclarir, sobretot la legalitat. Després ja, evidentment, continueu vosaltres debatint el que considereu. Des de l'any, com bé fica en el conveni d'explotació, que ho fica clarament, la llei 10/2000, de 12 de desembre, de residus de la Comunitat Valenciana, es comença, a banda del que hem parlat anteriorment a l'ordenança de la basura, que parlava del tema de que els consorcis s'encarregarien de l'eliminació, valorització i transport de residus, també parla del mapa de programes. Sí que és veritat que en l'anterior legislatura, com estaves tu, es va posar l'Ajuntament, no perquè pogués posar-se, sinó perquè anava demanant-lo, aquest Ajuntament, com moltíssims ajuntaments, com el de Torrent, que ha perdut el Juzgat de Digni. És una llei autonòmica que n'hi ha que respectar. A més, està regulada després per l'ordre... ¿Cuándo salió la ley? La ley en l'any 2000. No ara, en l'any 2000. I després està desarrollada per el 29 d'octubre per l'ordre de la Conselleria de Territori i Vivienda de la Generalitat Valenciana de data 29 d'octubre del 2004, en el qual es va aprovar el Pla Zonal de Residus. Sí que és de veres que ara, potser, en reiterades ocasions el Consorci a la corporació anterior, perquè costa aquesta documentació, i ara costa la documentació d'aquesta nova corporació, ha reiterat que feia aquesta sessió. Més que res per imperatiu legal. D'acord? Si no s'oposava, tindríem que anar amb contencions. I després, per últim, simplement. I sí que és de veres que ha canviat molt el plan de mapes. Ha canviat en el sentit de la gestió, no de l'obligació. L'Ecopar, al final, l'Ecopar de la Font de la Figuera es quedarà segur. La Font de la Figuera tindrà que portar la gestió del consorci perquè no ens queda un altre remei, igual que un altre, perquè és imperatiu legal. I el que se trata un poquitín és de donar-li forma de fer-li la sessió per a que els veïns, que són els últims que tenen que pagar i s'explotació del Copar, li siguen menys costos. Perquè si no, al final, si l'Ajuntament no farà la sessió, que serà el segon punt, el consorci